Us explico ràpidament com anirà aquest acte, l'estructura que tindrà, perquè us feu a la idea, d'acord? I bé, primer que tot us donem les gràcies en nom de l'Assemblea Nacional de Catalunya, de l'ANC, us donem les gràcies per venir. Veiem bastanta gent, això vol dir que hi ha inquietud, hi ha ganes de preguntar, i la intenció és que el gruix de l'acte, d'aquí a no res, sigui per acollir les vostres preguntes i que doncs, els convidats, els ponents, els que estan dia a dia en contacte amb tota aquesta situació política us puguin respondre. Val? Per tant, esperem la vostra participació, les vostres inquietuds i dubtes. L'acte consistirà primer bé, en dues parts. Diguem que els traslladarem de moment dos temes, dues preguntes. La seva visió o la seva intenció, per què votar sí l'1 d'octubre? Crec que en això estan tots d'acord, no ho dubten, que l'1 d'octubre votaran sí, cadascú representa un partit polític, una opció política, ara els presentarem. Els demanarem per què des de la seva opció política s'ha de votar sí l'1 d'octubre. Tindran 3 minutets per intervenir cadascú en intervencions tancades, després hi haurà com una tanda de rèplica per si es volen matisar l'un a l'altre, i després el segon bloc serà preguntar-los què passarà? Què creuen que passarà a partir del 2 d'octubre? El mateix, els demanarem intervencions breus de 3 minuts, una tanda de rèpliques i després ja passarem a les vostres preguntes, suggeriments, dubtes, qualsevol cosa. Jo us recomano tant a vosaltres com bé, vosaltres ja esteu acostumats a fer-ho, a apuntar-vos, anar retenint allò que voleu preguntar o voleu comentar doncs, per després. Intentarem que tot plegat no s'allargui més d'una hora i mitja. Si pot ser, que a priori sembla molt de temps, però jo crec que sortiran moltes coses, moltes qüestions de què parlar, i així anirem anant fent. De tota manera, abans de començar l'acte, m'agradaria traslladar-vos una notícia d'última hora, més que res perquè és que és última hora, i a més la Laia us en pot donar notícies encara més fresques. Segurament heu escoltat els mitjans de comunicació, ho heu sentit per les xarxes socials també, que aquest matí la Guàrdia Civil doncs, ha fet un escorcoll d'unes 5 hores al diari El Vallenc. Ha durat 5 hores l'escorcoll, l'última hora que sabem és que semblaria que s'han emportat l'ordinador del director i han convocat també el director del Vallenc a anar a testificar a les 8 del vespre, avui a les 8 del vespre, a la Guàrdia Civil de Tarragona. Simplement i breument, com que és una notícia d'última hora que pot interessar i com que la Laia té la informació doncs, de primera mà, si ens vol explicar com està la situació, així ràpid, eh? Molt ràpid, jo crec que tothom ha seguit el que ha passat avui a Valls, que ha estat també esplèndid i platòric, i la realitat és que com tothom estava seguint quina era l'evolució d'aquests escorcolls i que això a més ja va començar ahir amb, doncs, amb els escorcolls que hi va haver a Constantí, a Indograf, doncs el cas és que nosaltres seguim amb el mambo que diem i hem continuat convocant a la gent per aquesta tarda davant de la caserna de la Guàrdia Civil a les 8 per tal que quan vagi a declarar el director del Vallenc doncs es trobi que hi ha tot de gent que hi està donant suport i sobretot després en parlarem, no? De que des de la CUP quin és el plantejament que fem amb aquestes citacions que es fan. Ha convocat no només la CUP, ens consta que ha convocat l'Assemblea, que ha convocat també Òmnium, que Esquerra també ha convocat, segurament PDeCAT, encara que no ho tinc del cert, segurament també convocarà, i en definitiva això és el que esperem, no? Una mobilització constant i permanent. Doncs vinga, que presento els convidats, els ponents d'avui, i després passem ja a demanar-los la seva valoració sobre per què votar sí l'1 d'octubre. Ho farem per ordre en què us heu assegut, val? És poc protocolari, però estem en confiança i en família. L'Arnau Padró és membre de l'executiva nacional de, sí, de Solidaritat Catalana per la Independència. Després ens acompanya la Laia Estrada, regidora a l'Ajuntament de Tarragona per la CUP. Tot seguit, Irene Martín és membre de la sectorial de juristes de l'ANC. Laura Castel, senadora per Esquerra Republicana de Catalunya. Al seu costat, Carles Prats, diputat per Demòcrates. I tanquem aquesta filera, aquesta tanda amb la Montse Vilella, diputada pel PDeCAT. Ho he dit bé a tothom, sí? Més o menys? Després matiseu. I tots dos sou diputats de Junts pel Sí. Molt bé. Doncs, en fi, comencem. Arnau, et toca començar? Agafa aquest micròfon. Jo crec que potser si t'acostes, així. Perfecte. Se sent? Vinga. No, si fiques massa lluny. És que jo, la meva veu és una mica... Bueno. Recordeu, 3 minutets, no us extengueu, d'acord? Si crem, estem jo amb el rellotge. Motius per votar que sí, l'1 d'octubre.
Bé, en primer lloc m'agradaria agrair a l'assemblea d'Alcover per haver convidat al meu partit. I bé, de motius pel sí n'hi ha molts i crec que durant aquests anys doncs, els hem anat explicant i són de tot tipus. De fet, la diferència entre el sí i el no és que majoritàriament els votants del sí ho defensen per molts motius diversos i en canvi els del no bàsicament es queden en motius identitaris. Com que n'hi ha tants, a mi m'agradaria centrar-me en un concret i per no, diguéssim, repetir-me amb altres companys, he triat un tema concret que és la seguretat. I ho hem vist amb els atemptats que hi ha hagut i, bueno, i s'ha vist en els últims 2-3 anys que el fet de no tenir un estat propi i el fet de tenir un estat en contra és un perill per la nostra seguretat, per la seguretat dels ciutadans de Catalunya i per la seguretat de totes les persones que en algun moment estan aquí en el nostre país. Dos exemples. En primer lloc, una notícia del diari El País que deia que els Mossos denunciaven un xivatasso de la Policia Nacional a jihadistes. En aquell moment doncs, els Mossos estaven investigant una trama de jihadista terrorista i un confident, un infiltrat de la Policia Nacional els hi va dir que els estaven investigant. Un altre exemple doncs, seria el tema de l'Europol, que, com sabeu, en els atemptats es va posar molt de relleu en aquest tema. Els Mossos d'Esquadra no formen part de l'Europol, que és una organització europea de policies que intercanvien informació bàsicament sobre terrorisme. Doncs després dels atemptats semblava que el govern espanyol no tindria cap mena d'excusa perquè els Mossos hi poguessin participar, però el que ens vam trobar és que al cap d'una setmana dels atemptats, el Gobierno, un altre titular d'un diari espanyol, doncs descartava que la presència dels Mossos a l'Europol. Bé, són dos petits exemples, però es veu que el fet de no ser independents, de no tenir les eines d'un estat i, sobretot, de tenir un estat en contra, poden afectar molt greument a la nostra seguretat. Dintre de temps. Molt bé. Grau Patró, recordeu, és a membre de l'Executiva Nacional de Solidaritat Catalana per la Independència. Té la paraula la Laia Estrada, regidora de Tarragona per la CUP. Jo puc fer-ho sense micro? Sí. Sí, crido molt. Em sentiu d'allà del darrere si parlo sense micro? És que no queda ben grau. Ah, és que és incòmode, eh? És incòmode d'anar a sus. Sí? Se'm sent? No? Se'm sent, és igual. Ens falta la urna, eh? Gràcies. A veure que sí, no? Així? Sí que se sent? Bé, merci. Bé, nosaltres des de la CUP, si una cosa tenim clara és que aquest procés d'independència no va de la llengua amb la que ens sentim més còmodes parlant, no va d'identitats, no va de cap història etnicista, i això és el primer que volem dir perquè molts cops se'n relaciona a totes les independentistes amb una idea de la independència com si fos un invent de la burgesia catalana i com si fos una cosa doncs, de la gent que té els 8 cognoms catalans, i això és absolutament mentida. Per què estem nosaltres amb aquesta història? Doncs bàsicament perquè tenim una oportunitat històrica i única, m'atreviria a dir, en el conjunt d'Europa, per construir un país nou. Ara mateix, mentre a d'altres punts d'Europa el que veiem és l'auge de l'extrema dreta, l'auge del racisme, l'auge de la misèria, aquí el que tenim és l'oportunitat de construir un país nou per poder posar doncs, les nostres vides al centre, que
en realitat és el que pensem que ens hauria d'importar i no altres qüestions com per exemple doncs, pagar el deute o permetre que les elites es continuïn enriquint a costa nostra. I nosaltres el que expliquem és que la independència per si sola no ens conduirà, no ens proporcionarà una sanitat millor de manera directa o una educació millor de manera directa, perquè per molt que tindrem més finançament, que això és indiscutible, hem de mirar com gestionem aquest finançament. Quina és la clau de tot plegat? La clau de tot plegat és que serem el poble català qui tindrem l'oportunitat de decidir quin país volem. I això ara mateix és impossible en cap altra circumstància. I la part que és més trista és que des de les esquerres unionistes es fa un discurs cínic i hipòcrita en el qual ens demanen que ens esperem a que hi hagi unes majories a la resta de l'estat espanyol per tal de poder canviar les coses que no ens agraden. Doncs nosaltres diem no. Ara mateix tenim una oportunitat històrica, podem trencar allò que el dictador feixista que va morir plàcidament al seu llit va deixar atado y bien atado, que va ser el règim del 78, i tenim una oportunitat històrica per construir aquest país doncs, que volem i que estigui al servei del conjunt de les classes populars que som la majoria en aquest país. Per nosaltres no hi ha res més important que poder-nos autodeterminar, que poder-nos governar i que poder exercir la sobirania. I la primera part, per suposat, la primera cita la tenim l'1 d'octubre, que no és fàcil perquè l'Estat desplegarà tota una estratègia de repressió i de por, i nosaltres el que diem és molt senzill. El que va passar aquesta setmana, el que ha passat fa uns dies al Parlament ha estat veritablement històric, les lleis que s'han aprovat, i el que serà decisiu és com responem al carrer. I l'exemple doncs, de l'altre dia a Constantí o avui a Valls és paradigmàtic de com mentre ells ens envien les armes i mentre ells ens envien les seves forces de repressió, doncs el poble català, i acabo, respon doncs, amb cançons, amb flors, amb urnes i amb paperetes. I aquest és l'esperit que nosaltres pensem que és el que ens ha de conduir a construir un país doncs, molt millor del que tenim en aquest estat espanyol, que és una autèntica presó. La Estrada, com dèiem, és regidora de Tarragona per la CUP. Passem la paraula ara a la Irene Martín. Ella és membre de la sectorial de turistes per l'ANC. Això és una mica així. Hola. Començaré fent una petita falca publicitària amb els 3 minuts, que és que el 14 de setembre, després de la Diada, després de dilluns, en què tots serem a Barcelona, recordeu que tenim l'oportunitat d'iniciar la campanya pel referèndum de l'1 d'octubre al Tarraco Arena Plaça, a les 8 del vespre. Ha caigut el micro? O alguna cosa ha caigut. El 14 de setembre a les 8 del vespre tenim l'opció d'omplir el Tarraco Arena Plaça, per tant us convido a tornar a demostrar que les comarques de Tarragona, les comarques del Camp, sempre hi hem sigut quan ha calgut i el 14 també hi serem. I serem perquè, m'encanta el començament de quins són els motius per votar sí, i serem perquè l'1 d'octubre votarem. Vull que això quedi clar, que ho tinguem tots clar. L'1 d'octubre votarem perquè hi ha molta gent que té clar que vol votar. I això, com ha dit ara la companya, s'ha demostrat avui a Valls. Votarem perquè en tenim ganes, perquè som la revolució dels somriures, perquè som gent positiva, perquè fa molt de temps que ho estem demandant i perquè finalment els nostres governants ens han escoltat i ens estan dotant dels mecanismes per tant que l'1 d'octubre puguem votar. M'ha agradat molt com ha començat també el company de Solidaritat, perquè motius per votar sí n'hi ha molts. I cadascú té els seus i molt probablement si ens preguntéssim a cadascun de nosaltres, cadascun en donaria a un de diferent. Sempre expliquem des de l'Assemblea que hi ha molta gent que vol votar per dignitat. Vol votar per motius històrics, per motius lingüístics, per motius identitaris, i això és plenament legítim. Hi ha molta gent que vol votar per democràcia, que vol votar per expressar-se lliurement, per llibertat d'expressió, per aquesta llibertat d'expressió que cada dia es veu més clar que ens estan començant a tallar. I hi ha molta gent que vol votar per justícia social. Entenem per justícia social moltes coses, també tenir unes millors infraestructures, també tenir una major o una millor protecció social, i que això depengui única i exclusivament de nosaltres. I perquè per mi un dels motius més, o el meu motiu per dir-ho així, per votar sí, cadascú doncs els té els seus,
és perquè jo el que vull és un estat que treballi a favor meu. No vull un estat que em treballi a la contra, com ha estat passant fins ara. Vull un estat que sí que em representi, vull un estat que representi els meus valors, un estat en el qual hi pugui incidir, un estat del qual em pugui sentir orgullosa i del qual em pugui sentir representada, cosa que ara no passa i que crec que s'està visibilitzant que no passa majoritàriament a la major part de la ciutadania de Catalunya. I aquest és el principal motiu per votar sí l'1 d'octubre. Votar sí com a oportunitat de construir un país més just, un país més pròsper i un país millor per a tothom. Irene Martín és membre de la sectorial de juristes de l'ANC. Al seu costat, Laura Castel és senadora per Esquerra Republicana de Catalunya. Molt bé, trasladen aquí les infraestructures. Sí, jo us parlaré d'infraestructures, perquè estic fent de senadora transitòriament i espero que torni ben de seguida a fer la meva altra feina, perquè espero que això sigui curt, perquè tots votarem que sí i per tant ens desconnectarem. I transitòriament sóc senadora a Madrid i com a tal doncs, sóc portaveu a la Comissió de Foment i això em dona per sucar i pa i donar-vos raons per votar que sí i per posar-vos molt contents, al revés ho dic, perquè realment, com deia la Irene, aquí hem de votar per dignitat, perquè està clar que no ens interessa un estat que no ens representa i que inverteix de manera, diguéssim, antieconòmica en infraestructures que no serveixen. Jo us donaré quatre dades, no? Per exemple, el tema del corredor del Mediterrani, que a nosaltres ens afecta perquè ens traspassa tota la nostra, diguéssim, tot el nostre territori. Heu de saber que els pressupostos d'aquest any dedicats al corredor del Mediterrani són 761 milions d'euros, dels quals més del 60% aproximadament, almenys l'any passat, per tant suposo que seguiran amb aquesta tònica, se dedicaven no al corredor litoral, que és l'autèntic corredor del Mediterrani segons, diguéssim, des del temps dels romans, sinó a el que ells diuen el corredor central, que només no deixa de ser un ramal interior que connecta Algesires amb Madrid i passa per Saragossa i aquest és el ramal que els interessa. Aquest ramal, que ells ni diuen part del corredor del Mediterrani, realment forma part del corredor atlàntic. I vet aquí que rep no només el 60% de lo poc que dediquen al corredor del Mediterrani, sinó que a més rep fons del corredor atlàntic. Per tant, negoci rodó. Passa per Madrid tot el gruix de lo que els interessa. Una altra dada significativa, doncs el CNI, per exemple, li han dedicat 261 milions d'euros, quasi un 40% del que pensen dedicar al corredor del Mediterrani, que realment se'n va al corredor central, se n'anirà al CNI, que és quasi bé un 40%. Tingueu en compte que el que els interessa a la gent, no? Allò que diuen el PP, que se n'aparten de dir que el que vam fer, els projectes que interessen a la gent, realment és espiar més i millor els catalans que no pas ficar-nos al corredor del Mediterrani de la sortida de les mercaderies. Una altra dada també curiosa, perquè clar, en 3 minuts és que em podria estendre i sucar i pa, una altra dada curiosa, pensen construir la major terminal de contenedors marítims, agarreu-vos a la cadira, a Ciudad Real, a 500 quilòmetres de qualsevol port. Ni a València, ni a Algesires, ni a Tarragona, ni a Barcelona, a Ciudad Real. I així us en podria dir unes quantes. La A27, el túnel del coll de l'Illa, l'hem reivindicat 40.000 vegades que acabin el túnel del Coll de l'Illa i sobretot que sigui homologat per a substàncies perilloses perquè pugui connectar amb tot el que és el port de Tarragona, etc. Està paralitzat. Igual que estan paralitzats una sèrie de contractes també relatius al corredor del Mediterrani per incidències administratives, en paraules del ministre, que això vol dir que ho han deixat en suspens i de fet han deixat en suspens i han anul·lat una sèrie de contractes perquè és com tornar a la casilla de salida de l'OCA, no? Allò quan dius, hosti, que ha caigut el pou, pues això és una mica com l'escaleta aquella, que aquella és l'escaleta i tornes a començar. Pues ells estan jugant amb aquest joc perquè ens donen per perduts, perquè no tenen intenció. Primer, inverteixen poc els pressupostos sobre el paper, però és que a més després de lo que executen realment deixen d'executar el 80% i a més després fan desviament de fons amb obres que no tenen diguéssim la importància que haurien de tenir i perquè fan de real, la seva orientació és no és econòmica ni és racional, sinó que és diguéssim una anti, no diria anticatalana, però sobretot no connecta València amb Catalunya. Aquí ho deixo perquè si no és que podríem no parar. Gràcies.
Laura Castel, senadora per Esquerra Republicana. I anem tancant aquesta primera ronda. Recordeu que la qüestió era per què votar sí l'1 d'octubre. Ens ho explica Carles Paz, diputat de Demòcrates. Molt bé, moltes gràcies. Bé, ja també de solidaritzar-nos també amb el director del diari El Vallenc i tots els que vindran, perquè això no ha acabat aquí, això està senzillament començant i ens tocarà recolzar moltíssima gent en els propers dies. Bé, l'inconvenient de parlar més cap al final d'això és que moltes de les coses ja s'han dit i per tant és difícil no repetir-se, però procuraré no trepitjar el que s'ha dit fins ara. Però sí que m'agradaria d'alguna manera agrupar el que s'ha dit, no? Les raons del sí, n'hi ha moltíssimes, no hi ha raons del no, i bàsicament no hi ha arguments racionals per no votar sí, més enllà dels emocionals. Per tant, estaria bé que la gent del no comenci a fer campanya i ens comenci a convèncer en positiu també de per què ens hem de quedar a Espanya, més enllà dels insults i de l'opressió que ens tenen acostumats. Però les raons del sí, jo, coincidint completament amb les meves companyes i company, doncs bàsicament les agruparia en dos grans eixos. Primer de tot, per treure'ns de sobre la cotilla espanyola, en tots els sentits, econòmics, infraestructures, d'incapacitat, no ens deixen legislar, etc. És a dir, la llista és molt, molt llarga. I després hi ha un segon bloc, que aquest sí que depèn de nosaltres com a país, i dependrà aquí de com fem tots el procés constituent, que ha de ser un procés molt il·lusionant, i on aquí hem de ser capaços també els catalans de ser autocrítics i de fer aquesta transformació interna que com a país necessitem per fer les coses també molt millor del que les han fet fins ara. Sintetitzant una mica la raó del sí, i per no repetir-me amb els companys, jo diria que, i coincidint a nivell de calendari amb el que estem vivint aquests darrers dos anys, des del 27 de setembre, no, del 2015, on hi ha un mandat clar independentista des de fa més de 300 anys, on la majoria del poble de Catalunya diu que aquest procés ha de seguir endavant i que finalitzem d'aquí pocs dies amb un referèndum, que és una eina plenament validada internacionalment i reconeguda, doncs bàsicament és perquè tenim l'oportunitat històrica, com deia, després de 300 anys, de tornar la sobirania al poble. És a dir, la sobirania dels catalans ha estat segrestada durant més de 300 anys per una monarquia espanyola absolutista, i votar sí representa tornar la llibertat als catalans i que els catalans i catalanes tinguem l'oportunitat de decidir realment amb tot i fer aquest país de baix a dalt com s'ha estat fent i com la resistència de la cultura ha aconseguit que els nostres avantpassats ens traslladin aquest anhel de ser poble, de ser nació, i per tant tenim l'oportunitat única, jo diria, i històrica de tornar la sobirania al poble. Ho hem vist, jo crec que aquí hem de felicitar-nos tots. Aquest moviment, que és un moviment que va néixer de baix a dalt, amb les entitats, amb les mobilitzacions, però jo crec que també hem d'agrair doncs, també el compromís de tota la gent que està donant la cara, que els propers dies que venen haurem de recolzar molt, sobretot el govern i els membres de la mesa del Parlament, que els hi caurà tindran molta, molta, molta pressió. I per tant, a donar suport a aquestes tres setmanes que ens queden, perquè aquí no ens juguem el patrimoni alguns, o no ens juguem una feina, o no ens juguem la condició de funcionari, no. Ens juguem poder ser 100% sobirans, i crec que val la pena que aprofitem aquesta oportunitat que tenim. Jo aquest matí veia les notícies i sortia el Rajoy, una mica també per posar-ho en context del que estem vivint. Bàsicament és que, clar, fan referència a que el que estem fent és antidemocràtic, o sigui, votar ho igualen a ser antidemòcrates. Doncs bueno, que això, que ens ho expliquin, perquè no hi ha ningú al món que ho expliqui. L'antidemocràcia és el que van fer amb el nostre estatut, que ens el van rebentar, i que 12 fatxes, per dir-ho clarament, van decidir que ells estan per sobre de la sobirania de tots els catalans i catalanes, que molts el van votar. I a nivell d'il·legal, doncs perquè també la paraula il·legal ha sortit, doncs que tingueu molt clar que el que estem fent és 100% legal. És 100% legal perquè està recollit en la Carta de les Nacions Unides, és legal perquè des de l'any 77 està reconegut a la Constitució Espanyola, i és legal perquè el Parlament de Catalunya aquesta setmana
Doncs després de 300 anys exercint la sobirania, hem aprovat dues lleis que ens permeten arribar a l'1 d'octubre perquè tots decidim si volem o no 100% sobirans i perquè el dia 2 sapiguem molt clar què és el que vindrà, sense enganyar ningú. És a dir, a partir del dia 2 tenim una llei que dona cobertura a tot el que ens vindrà. En fi, no m'allargo més perquè sé que... Però sí que dir una única cosa. També jo penso que en aquest procés de democratització del país, perquè el que estem fent realment és mesurar el nivell democràtic del país, és també trencar amb la concentració de poder. Aquest tornar a la sobirania del poble vol dir trencar la concentració del poder, tant de dretes com d'esquerres. I això jo crec que ha de fer reflexionar també tot el món dels comuns, que aquesta setmana ens han demostrat que estan segrestats per unes èlits que no estan donant la cara ni estan al costat del poble de Catalunya. I és el moment que també tota la gent del món dels comuns, que hi ha moltíssima gent, que es mobilitzin i que es mobilitzin a votar, tant si és pel sí com si és pel no, però que es mobilitzin. Carles Prats, diputat per Demòcrates. I tanca aquesta primera roda Montse Vilella, diputada del PDeCAT, Junts pel Sí. Sí, gràcies. Bé, jo en aquest tipus d'actes, quan em demanen com vull que em presentin, sempre dic, doncs, dieu que sóc regidora de Benestar Social de l'Ajuntament de Reus, que sóc diputada pel PDeCAT, que sóc diputada de Junts pel Sí al Parlament de Catalunya i que sóc mare de tres fills adolescents. I una mica amb el que us explicaré suposo que donarà sentit a aquestes tres afirmacions amb les que em presento. Mireu, per què estem aquí i quin és el motiu del sí? Les persones que heu vingut un dissabte de pont abans de l'11 de setembre a una xerrada organitzada per l'ANC, que per cert agraeixo doncs, que les organitzeu i que les aneu fent per tot arreu del país, molt probablement tothom està convençut i tothom té els seus motius pel sí. I n'hi ha molts i no acabaríem. No acabaríem de donar-ne un i un altre. Tots els que m'han precedit amb la paraula han fet esment amb alguna cosa. Jo només faria una pinzellada que una mica ja s'ha dit, però volem votar que sí perquè volem viure millor i perquè estem convençuts que amb un estat propi viurem millor. Amb un estat propi no serem, no va contra ningú, no serem ni millors ni pitjors, però sí que el que podrem fer és tenir la capacitat de que la riquesa i el tipus de societat que creem ho decidirem nosaltres mateixos. I ja està, senzillament això. No va contra ningú. Senzillament el que volem és tenir un estat propi per poder-lo gestionar, perquè estem convençuts que ho farem molt millor i sobretot que ho farem a la nostra manera. I això tenim tot el dret, i s'ha dit abans, el dret a la sobirania d'un poble és això. És senzill. Però és així. Volem votar sí perquè volem tenir un estat i perquè el volem tenir per viure millor. I després aquí ja cada un posarà el seu sí. Jo per això acabo amb la tercera afirmació de que sóc mare de tres fills adolescents. Jo vull que els meus fills, i aquí he vist molta canalla, aquesta canalla també, vull que tinguem un país que pugui tindre totes les oportunitats per cada un d'aquests infants. I cada un trobarà aquestes raons en la seva història, en la seva vida. Perquè un país és això. És un conjunt de molta gent que vol fer i realitzar la seva història particular i familiar. I de la gent que té al voltant, dels amics, dels coneguts. Senzillament això. El que volem és tenir un país on poder viure millor. Com a regidora de Benestar Social, us en podria explicar un munt de raons per les quals, si aquí gestionéssim els diners que generem, la riquesa que generem com a país, podríem fer. Només us faig el detall de la llei de la dependència. La van decidir allà, van decidir com ho farien, no tenien els diners per poder-la dur a terme i a sobre ara ens critiquen que no la desenvolupem, quan en realitat la mateixa llei diu que pagaran el 50% des de l'Estat i no l'han pagat mai, ni quan governaven els socialistes ni després governant el PP. No l'han pagat mai, l'està pagant la Generalitat. Doncs escolta, deixem-nos estar perquè no hi podem incidir.
deixem-nos estar, legislem des d'aquí i regulem nosaltres des d'aquí. Com a diputada de Junts pel Sí, us puc dir, amb el Carles, hem estat aquesta setmana complint amb allò que el 27 de setembre de fa 2 anys ens vau encomanar moltíssims dels ciutadans del nostre país, i és que féssim una norma legal que permetés que allò que ens van arrebatar el 2010 allisant-nos l'Estatut que havia votat el poble de Catalunya, ens van arrebatar el vot. I el que ens vau demanar el 27 de setembre de fa un parell d'anys és fer una legalitat que permeti, encara que l'Estat espanyol no ho permeti, que ens permeti tornar-nos aquesta dignitat de poder votar nosaltres mateixos què volem pel nostre país. I és això el que anem a fer l'octubre, a l'1 d'octubre. És tornar-nos la possibilitat de que cada ciutadà de Catalunya pugui decidir si hi va o si no hi va. I si hi va, si vota que sí o vota que no. Això és el que anem a fer. Ara hem tingut l'orgull de poder-ho fer. Feina feta. Això que a vegades doncs, es dubtava de si els polítics i de si d'aquest partit, si de l'altre. Estem tots on vam dir que seríem i tenim la legalitat. Tenim la legitimitat perquè ens ho vau manar vosaltres. I tenim la legalitat perquè tenim unes lleis que ho permeten. Ara és importantíssim, perquè en aquest moment no valen excuses. La força no està a Madrid. La força del procés que estem vivint des del 2010, hem anat demostrant una diada darrere de l'altra, està en la gent de Catalunya. I per això serà importantíssim el que fem d'aquí a l'1 d'octubre. Les lleis, la legitimitat i la legalitat ja la tenim. Ara el que necessitem, i s'ha dit abans, és respondre amb alegria, amb il·lusió i amb esperança i amb determinació per poder votar i decidir. Sí, Montse Vilella, diputada de Junts pel Sí, PDeCAT, doncs ha tancat aquest cicle d'intervencions. Faríem una cosa, us heu de dir, us heu de comentar alguna... No, no? Mira, farem una cosa, ens centrarem a veure què us sembla, perquè ells ja han parlat bastant i aquí suposo que hi ha moltes preguntes. Tenint en ment que només hem de parlar de l'1 d'octubre, que la propera ronda serà per parlar de què passa a partir del 2 d'octubre, centrem-nos només en el dia del referèndum, amb l'1 d'octubre. Dubtes, preguntes que tingueu. Després, si ara no us ve el cap cosa i després us hi torneu a referir, no passarà res, eh? Però no m'agradaria ara entrar a parlar del dia després, del 2 d'octubre, per no avançar esdeveniments. Qüestions, dubtes que tingueu, que els hi voleu traslladar sobre l'1 d'octubre? Motius per votar que sí? Motius per votar que no? No? Ningú vol intervenir? No teniu cap pregunta que traslladar-los? Res? Tothom ho té molt clar? Vinga, a veure. Si el dia 1 anem a votar i trobem la Guàrdia Civil o qui sigui... Saluda. Home, qui sigui no, la Guàrdia Civil. Sí, sí. Jo també diuen que volen implicar els Mossos, però això no... Què tenim de fer? Anar a votar i no donar-los el DNI? La pregunta pels de darrere comenten, eh? Si diu si el dia 1 anem a votar i ens trobem la Guàrdia Civil o algú que ens impedeix de fer-ho, què hem de fer? Algú té la solució? La resposta única, clara i concisa no hi és, però el que sí que sabem és que hem de respondre en l'estil del que s'ha respost aquest matí. No ha de ser una resposta ni violenta, ni ens hem d'encarar, ni hem de caure en cap tipus de provocació. Al contrari, nosaltres hem d'anar amb la il·lusió, la determinació, i llavors ja veurem doncs, què és el que ens surt amb aquesta situació i com es van esdevenint les coses d'aquí a l'1 d'octubre. Però sobretot, que no ens treguin el somriure i la determinació. Laia, sí que està bé, respostes breus, val? Molt bé. Sí, perquè així anem saltant de temes. Bé, clar, jo crec que el primer que hem de tenir clar és que no tenen prou dispositius com per posar-se a tots els col·legis. Val? Això per començar, que no podrien cobrir-ho.
la qüestió de si realment hi hagués un desplegament de les forces de l'Estat, no? La maquinària de l'Estat es posés en marxa fins al punt que impedissin la votació, ja fos l'1 d'octubre o el dia abans, jo crec que la qüestió està molt clara, eh? I ho deia l'altre dia una companya d'Òmnium, hem guanyat. Si l'Estat espanyol ens impedeix votar, hem guanyat. I jo crec que tindrem la legitimitat suficient com per fer una DUI. És a dir, si després de tot el que està passant, a més ens prenen les urnes, jo crec que el poble català tenim prou legitimitat com per fer una declaració unilateral d'independència i demanar un reconeixement internacional sense cap mena de dubte. I després refrendar una Constitució. Carles. Sí. Bueno, una mica ja ho ha comentat la Laia, però bueno, escolteu, el dia 1 d'octubre hi haurà col·legis, hi haurà urnes i tot funcionarà amb la màxima normalitat. O sigui, jo crec que els inconvenients els tindrem els propers dies i sobretot sobre els responsables polítics. A nivell de ciutadania heu d'estar tranquils. El conseller d'Interior en el ple del Parlament va dir que els Mossos d'Esquadra estarien per facilitar que el dia 1 d'octubre tot funcioni amb la normalitat com ha funcionat les eleccions que hem fet en aquest país en els darrers 30 anys. Per tant, màxima normalitat i sobretot doncs, també fer que el dia 1 d'octubre hi hagi una alta participació i a primera hora del matí, si pot ser, doncs, tots puntuals a fer cua per a l'escola on ens toqui. I escolta, i si hi ha alguna instrucció general, doncs ja serem tots organitzats i coordinats per fer cas del que les entitats, els partits i el nostre president doncs, ens vagin indicant. Laura, sí. Has de tratar el doctor, Laura, sí. Difícil. Doncs espanta, que estigui difícil. Sí. Un apunt. Ells van reformar la llei de seguretat una mica per poder tenir l'oportunitat d'agafar les competències sobre Mossos i altres forces i cossos de seguretat que ara mateix no tenen. Llavors, en moments excepcionals, ells segurament el que volen és que siguin els Mossos els que vagin a segrestar les urnes i diguéssim, que no siguin les forces d'ocupació les que ho facin. De totes maneres, i enllaçant amb ell ja veurem si això seria així. Jo dubto que els Mossos, diguéssim, després de l'enamorament de la societat catalana amb els Mossos i el bé que està el tema, doncs no crec que entrin amb això, perquè se deuen jeràrquicament als seus superiors. I els seus superiors, vull dir, tothom entén que hi ha un conseller determinat i un govern al darrere. Per tant, és bastant impossible que amb això, llavors no hi ha suficients efectius, diguéssim, per dir, ah, pues ja que els Mossos no venen, que vingui la Guàrdia Civil, no? No, vull dir, no hi ha, diguéssim, com va dir el president, hi ha massa democràcia per impedir tanta... total, que no ho veig factible, tot i que ells ho poden intentar. I després hi ha el tema dels observadors internacionals. Clar, si tu tens desplegat una sèrie d'observadors internacionals que ja hi ha, el que és l'observació de llarga durada, ja estan aquí, i estan mirant no només que nosaltres ho fem bé, sinó que no hi hagin impediments. I per tant, aquests impediments poden ser la retirada d'urnes i el no poder fer efectiu el dret d'autodeterminació, que és un dret que, com tots sabeu, i està reconegut a la Carta de les Nacions Unides, al Pacte Internacional de Drets Polítics del 1966, i per tant, i a més, la Constitució del 1978, a l'article 10.2, i el jurista em pot dir sí o no, diu que els drets i les llibertats s'interpretaran d'acord amb els tractats internacionals vàlidament signats i rubricats i publicats. Per tant, si ells mateixos no interpreten el dret d'autodeterminació, que és el que estan obligats, perquè ells han signat una sèrie de tractats internacionals en el que sí està reconegut, estan incomplint la seva pròpia, no només els tractats internacionals que estan jeràrquicament són superiors a la Constitució. Per tant, estan lligats de mans i peus. Alguna altra pregunta? Sí? I si esperen última hora per suportar les urnes? Trobarà ara. Només afegir que jo crec que l'Estat espanyol el que farà és intentar evitar el referèndum durant tots aquests dies de preparació. Ja el que s'està veient, estan buscant les paperetes i les urnes per tot arreu, i el que intentaran és això, intentaran doncs segrestar les urnes, etc. Ficar por als funcionaris, intentar que no s'obrin els col·legis. Però el dia de la votació, si hem aconseguit superar tots els obstacles, jo crec que aquell dia ja pràcticament haurem guanyat i no dubto molt que treguin la policia a reprimir el poble. Què passa si intervenen, si segresten les urnes el mateix dia que les trobaran perquè estaran allà?
Aquesta imatge no se la poden permetre, eh? Internacionalment no se la poden permetre, perquè és el que deia la Laia, i ja hem guanyat. Jo crec que és important, perquè tenim dues expertes, tinc la sensació, en temes de juristes i tal, però... Bé, jo crec que és important tenir clar que aquí hem entrat ja en un xoc de legalitats i que al final, penso, el que veritablement serà decisiu és la força que tinguem al carrer. És a dir, crec que la part institucional ha arribat fins on havia d'arribar, ja tenim aprovades les lleis, són lleis que s'han fet doncs, pensant el millor possible per tal de poder que tothom tingui on emparar-se, no? I que per tant no pugui guanyar l'eina de la por que estan fent servir ells, no només sobre la població en general, sinó fins i tot a nivell de funcionàries i càrrecs polítics, perquè fixeu-vos que ells parlen de segrest de democràcia, però són ells els que estan amenaçant a càrrecs polítics, són ells els que estan fent escorcolls a impremtes, buscant paperetes, etc. Llavors, jo crec que la clau, més que entrar a veure on ens podem emparar, de quines legalitats, quines legislacions, és demostrar que estem decidides i que estem convençudes a no retrocedir, a no fer cap pas enrere. Llavors, si durant aquests dies fins a l'1 d'octubre nosaltres som capaces de donar una resposta diària, quotidiana, regular, en clau del que s'està veient, el que hem vist avui, que és que ells són els violents realment, crec que qualsevol de les fotografies que sigui el segrest de la democràcia a títol simbòlic ens dona la victòria d'una manera molt clara. Per tant, en aquest sentit no tindria cap mena de por. Més preguntes sobre l'1 d'octubre, eh? No saltem el dia després. Només un petit. És que jo penso que encara que les treguin en aquell moment o les treguin el dia abans o que sigui, aquest dia nosaltres hem d'estar fent allí fila. O sigui, la imatge més important que podem donar al món és que som la gent que estem fent allí fila perquè nosaltres tenim la voluntat de fer aquest acte. Si ells treuen les urnes, o les posen, o les giren al revés, és igual. La imatge important, perquè si el que volem donar primer que tot abans del sí, que evidentment i no tinc cap problema en dir que jo votaré que sí, però que hi ha un pas previ, i el pas previ és el dret de que un pugui votar sí o no, perquè més clar no ho posem ja, no tenim una alternativa, en tenim dues. Per tant, tothom que es diu demòcrata aquí hauria d'estar o s'hi hauria de sentir implicat, no? Llavors penso que aquell dia, amb urna o sense urna és igual, nosaltres sí que hem d'estar allí a la cua, esperant d'alguna manera demostrant a la gent que nosaltres estem disposats amb això, sí. No? Que no és cosa de quatre que estan allí, que és una mica el que s'ha volgut vendre. Quatre polítics eixerebrats que ens porten al poble a fer... No, no és això. Totalment d'acord amb el que ha dit la companya. Jo crec que el que és important remarcar és que en l'elecció de l'1 d'octubre les garanties també les posarà la ciutadania. Fins ara estem en una situació, o hem fet una campanya en què el que hem intentat transmetre, s'ha transmès des del govern, s'ha transmès des del Parlament i s'ha transmès des de les entitats, és que nosaltres volem fer una votació com sempre. I és el que volem fer. Volem fer una votació amb totes les garanties. És que és bastant al·lucinant que a aquestes alçades estem reclamant el dret a votar, eh? Però nosaltres ho volem fer com sempre, amb totes les garanties, amb una sindicatura electoral, amb una legislació que ja ha estat aprovada pel Parlament, que ha estat publicada al Diari Oficial, tenim dos decrets que desenvolupen, tenim les seus electorals, tenim tota una sèrie d'eines per fer un referèndum que sigui equiparable a unes eleccions com sempre. En aquest període fins al dia 1, el que pot passar és que hi hagi un estat que treballi en contra dels seus ciutadans i que no vulgui que fem unes eleccions com sempre. I és en aquest moment on la mobilització ciutadana és important. Però també ha de ser una mobilització ciutadana com sempre. Ha de ser la mobilització ciutadana dels 11 de setembre, ha de ser la mobilització de ciutadana dels somriures, del passi-ho bé i moltes gràcies. Jo crec que avui a Valls, a tota la gent de Valls, se'ls ha de fer un monument per com ens han demostrat que s'ha de respondre a certes accions. I si ha de respondre amb un aquí tinc les paperetes, aquí tinc les paperetes, i amb un o passi-ho bé i moltes gràcies, regalant clavells si escau, donant suport a la gent de totes les impremtes del país,
a la gent de tots els setmanaris del país i a totes les persones a les que vagin a buscar o intentin detenir que sàpiguen que tindran una mobilització ciutadana al darrere, una mobilització cívica, pacífica i festiva, però que l'1 d'octubre voldrà exercir el seu dret a vot i que serà garant amb la seva persona, amb els milers de persones que sortirem al carrer, de que l'1 d'octubre votarem, dipositarem una papereta dins d'una urna. Sí, i si m'ho permeteu, aquests dies, si algú ha seguit, potser el va sentir el president del nostre grup parlamentari, el Lluís Corominas, quan doncs, defensava la llei de transitorietat, a la que després doncs, ja potser ens referirem, però el que deia és, ens pensàvem que en aquest Parlament defensaríem el sí i estem defensant la democràcia, que és ben bé això que dèieu. I per tant, també agafa molt d'importància en l'acte que estem fent avui, en el que ens pensàvem que veníem a defensar el sí, estem defensant la democràcia. I això hem de ser capaços de que vosaltres ho transmeteu amb taca d'oli al carrer. A les persones que teniu al vostre costat, perquè de persones que no saben si votaran que sí, si aniran a votar, hi ha aquelles que és per falta d'arguments, els indecisos, que aquests necessiten els arguments pel sí, però després hi ha aquells altres que tenen por. I aquests són els que hem d'acompanyar i que ho hem de fer en la distància curta i cada un en el seu àmbit. Per tant, jo també, en aquests actes que fem ara aquests dies, invito a tothom a que torni a parlar d'anar a votar. Perquè sovint el que ha passat en aquests mesos, mentre els polítics anaven fent i vinga, que si fem la llei, que si no la fem la llei, hi ha hagut molta gent que en el seu àmbit de la feina, que en la família, que en els llocs on habitualment està, ja no traien el tema, perquè les posicions ja eren molt definides, el sí i el no. Però ara s'ha de tornar a treure el tema, perquè el que estem defensant és la democràcia. I hem de ser capaços de transmetre això a la gent, que aquest referèndum legitima la voluntat de cada un, tant si és que sí com si és que no, que és el que dèiem abans. I per tant hem de tornar a treure el tema a les converses quotidianes i ho hem de tornar a dir, perquè no s'espantin aquells que tenen por i de totes les coses que ens faran ara doncs, aniran creant aquesta por, però també perquè els que volen que no vegin que són els únics que els donen la veu amb ells. Perquè el Rajoy vol decidir per tothom i nosaltres volem que cadascú pugui dir que sí o que no. Mireu, ha passat una hora des que hem començat l'acte i només hem parlat, hem arribat fins a l'1 d'octubre. Ara, si us sembla, veiem un vídeo molt curtet que enllaça amb això que explicàveu, amb això que ha passat a Valls, no? I amb aquesta manera com se suposa que hem d'afrontar tots els inconvenients que passin d'aquí a l'1 d'octubre i després comencem la segona ronda. Us preguntem i aneu pensant què passarà a partir del dia 2. Aquest és un vídeo, suposo que d'algun espontani, no? Algú que estava allà enregistrant i algun altre. Ja corren per les xarxes fa estona, no? Aquests vídeos. Vinga. Intervencions també de 3 minutets, com hem fet abans. Què penseu cadascú de vosaltres que passarà a partir del dia 2, d'acord? Arnau. Bé, assumint que guanyarà el sí, perquè jo crec que si aconseguim votar guanyarà el sí, el dia 2, segons la llei de transitorietat, es farà el recompte i quan tinguem el resultat oficial, al cap de 2 dies el Parlament proclamarà la independència i hem d'entendre que llavors, serem un estat independent.
però jo crec que hem de tenir en compte una cosa molt important. El que és més rellevant és la nit electoral i els dies que la segueixin, perquè el que hem de ser capaços és de guanyar el relat, perquè hi haurà molts interessos, un cop ja haguem guanyat, a deslegitimar el resultat, a dir que la votació ha sigut il·legal, però sobretot crec que centraran en la participació i tornaran a jugar a allò d'agafar tota l'abstenció i ficar-la al no. Ja nosaltres ja portem dues votacions, el 9N i el 27S. Malauradament, a la primera, el 9N, els propis independentistes ja ens vam autoderrotar, no el dia de la votació, sinó abans, perquè ja quan el senyor Artur Mas va anunciar que canviava el format de la votació, ell mateix ja va dir que no servia per res i que ja votaríem en unes eleccions plebiscitàries. Per tant, ens vam fer una autoderrota. El 27S, malauradament, bueno, en aquest cas sí que vam arribar fins a la nit electoral pensant que podíem guanyar, però malauradament la interpretació que ha quedat del resultat del 27S no és que vam guanyar, perquè aquest famós 48% que tots els unionistes ens recorden cada dia, nosaltres ens l'hem interioritzat com a nostre, és a dir, hem interpretat el resultat com una derrota i no com una victòria. Quan una lectura en clau de referèndum del 27S ens deia que el 55% dels que van participar al 27S van votar sí i el 45% van votar no, perquè els vots en blanc no compten en un referèndum. Llavors és molt important que no torni a passar això, perquè si el 27S haguéssim guanyat no estaríem fent un referèndum, sinó que ja fa 6 mesos que s'hagués proclamat la independència. No? Llavors és molt important que l'1 d'octubre a la nit i els dies següents, començant pel 1 d'octubre a la nit, sortim a celebrar-ho i que ens creguem que hem guanyat. I tots els partits independentistes ens hem de creure que hem guanyat i hem de transmetre que hem guanyat. I això ha de ser el dia 1 i els dies següents. I a partir d'aquí, doncs sí, llavors implementar el que diu la llei de transitorietat i doncs prendre el control del territori, que és el moment en el qual ja ets un estat independent. Gràcies, Arnau. Parla ara Laia Estana. Bé, doncs estic totalment d'acord amb el que ha dit l'Arnau, no hi poden haver més dilacions, no ens podem fer més trampes a nosaltres mateixes i si hi ha una garantia que això no torni a passar, doncs és el que comentava la companya, que no sé si heu tingut l'oportunitat de sentir-la perquè només tenim un micro nosaltres i vosaltres no en teniu, perquè el que explicava és la necessitat que el dia 1 d'octubre doncs, la gent estigui allà a peu de carrer disposada a defensar doncs, el seu dret legítim, doncs el mateix ha de passar. En el moment en què, després de votar, que no tinc el menor dubte que votarem, hagi guanyat el sí, no hem de tenir el menor dubte que s'ha de declarar la independència. No hi ha mitges tintes, no hi ha terceres vies, no hi ha possibilitats de restauracions ni que ens donin gat per llebre, i qui té la garantia és el poble. I d'això no hi ha d'haver cap mena de dubte, i si som on som, i l'altre dia es van aprovar aquestes dues lleis importantíssimes, la del referèndum i la de la llei de transitorietat, és perquè la gent ha estat empenyent. Doncs de la mateixa manera, en el moment en què haguem passat la primera d'aquestes dues etapes que tenim immediates, que és l'1 d'octubre, la part més important per nosaltres, des de la CUP, és què ve després. En dos sentits. El primer, això que deia, hem de garantir que sigui vinculant, que el resultat sigui vinculant, que ningú mai més ens pugui colar una tercera via, perquè masses cops a la història ha passat que doncs, el poble ha tingut unes expectatives, la gent ha tingut unes expectatives i després doncs, hi ha hagut un altre tipus d'acord, i sense anar més lluny, doncs, el pacte del 78 va ser això i no una altra cosa. I d'altra banda,
Què passi després de l'1 d'octubre per nosaltres també és importantíssim, perquè, com deia abans, els motius pels quals nosaltres demanem el sí o estem a favor de la independència és justament perquè puguem engegar un procés constituent. I nosaltres el que diem és no podem dir-li a la gent que de manera automàtica viurem millor. Bueno, depèn de com ens organitzem. I per garantir que l'organització d'aquest nou estat, d'aquesta nova república, estigui al servei de la majoria de la població, doncs s'ha d'establir un procés de participació per tal de construir aquesta república i per tal de construir la nostra Constitució, no com la que es va fer el 78 amb un despatx tancat amb senyors, que eren tots senyors fumant puros i amb ulleres fosques, sinó de manera participativa, tal com recull la pròpia llei, que en aquest sentit, és a dir, el full de ruta el tenim clar, està acordat i per tant no hi ha d'haver lloc per cap mena d'equívoc. La garantia la tenim tots i totes nosaltres, bàsicament perquè si no correm el risc, un, que no fem efectiu aquest mandat, i dos, que tornem a repetir doncs, errors que ara estem criticant a l'estat espanyol, com per exemple doncs, finançament d'infraestructures amb les quals no hi estem d'acord, doncs podríem tenir un debat, no? Per exemple, d'on van els nostres diners, si volem que vagin en concerts econòmics o volem que vagi doncs, a tota la sanitat pública o a l'educació pública, doncs aquestes qüestions les hem de poder parlar. I això és el que farà en tot cas que tinguem un tipus de país o un altre. I aquesta és la clau per nosaltres de la victòria i aquesta és la clau per explicar-li a aquella gent que diuen que són d'esquerres i que encara doncs, dubten de que aquest procés està o pot estar al servei de les classes populars, que tenim una oportunitat històrica. Per tant, la clau serà a partir del 2 d'octubre, perquè si declarem la independència com ho hem de fer, trenquem el règim del 78, de la qual cosa també se'n beneficiaran la resta de l'estat espanyol, la resta dels pobles, que encara estan doncs, molt pitjor que nosaltres. Però és que a més tindrem una oportunitat meravellosa de construir un país doncs, bueno, doncs com a mínim molt més just que el que ara tenim. Gràcies, Laia Estrada. Parlava Irene Martín. Gràcies. Bueno, espera't. D'acord amb el que dèieu, el 2 d'octubre serà important guanyar el relat, però a banda de guanyar el relat serà important guanyar l'1 d'octubre. Jo realment crec en la democràcia i crec que hem d'anar a votar, crec que ha de quedar tan clar que anirem a votar que això farà que els del no també vagin a votar, per tant, que guanyi el sí. Penso que això és una cosa que no hem de menystenir mai. L'endemà, què passarà el 2? Com també s'ha dit, la llei de transitorietat jurídica també ho regula, aquí el que passarà és que un cop la Sindicatura Electoral de Catalunya hagi proclamat els resultats definitius, al cap de 2 dies hi haurà una declaració d'independència per part del Parlament de Catalunya. Bromes a banda, espero que no coincideixi amb el 6 d'octubre, però això que s'ho pensin una mica bé, perquè va per allà el tema. La llei de transitorietat jurídica entra en vigor un cop ha estat publicada, ja ha estat publicada, i un cop es donen els requisits de l'article 4.4. Això que és molt jurídic i queda molt així, et ve a dir que entra en vigor un cop s'ha efectuat el referèndum i ha guanyat el sí. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo no tindria dubtes o no tindria por de que ens intentessin colar una tercera via, sinó que tenim una llei que està publicada al Parlament i que entra en vigor un cop el referèndum hagi guanyat el sí. Si no, es convoquen eleccions autonòmiques, com ja sabeu. Aquesta llei de transitorietat jurídica, que suposo que perquè es va aprovar pràcticament a les 2 de la matinada encara ha estat poc llegida per la gent, és extraordinàriament interessant. I és extraordinàriament interessant des de dos punts de vista. El primer, perquè ens explica com serà el procés constituent i ens ho explica potser d'una manera jurídica i per tant una mica farragosa, però és un procés constituent, dit ràpid, amb 3 fases. La primera fase, en 6 mesos, el que hi haurà seran fòrums socials, hi haurà uns debats deliberatius i participatius on tota la ciutadania podrà participar, 6 mesos. Després hi haurà unes eleccions constituents en les quals s'escolliran a 135 diputades i diputats que podran redactar, la Constitució fruit d'aquests debats i d'acord també amb experts. I després a la tercera fase, en què aquesta Constitució serà refrendada, hi haurà unes noves eleccions, aquest cop ja les primeres eleccions de la República.
Aquesta llei de transitorietat jurídica ens explica, per tant, què passa a partir del 2 d'octubre, que és que s'obre aquest procés constituent, on podrem dibuixar aquest estat més just, més pròsper i més lliure, però també ens explica què passa en el mentrestant. I aquest mentrestant jo sempre el simplifico com que és una llei de transitorietat que ens diu que ens quedem com sempre, però sense les suspensions del Tribunal Constitucional. Per tant, si us va molestar una mica que suspenguessin la llei de pobresa energètica o que no puguem tenir legislació en determinades solucions habitacionals o que no puguem legislar en matèries cabdals, amb aquesta llei de transitorietat jurídica en vigor, és a dir, un cop el sí hagi guanyat l'1 d'octubre, això ja ho tindrem solucionat. Per tant, per mi, què passarà a partir del 2 d'octubre? Passaran tres coses. Passarà que aquesta llei de transitorietat jurídica entrarà en vigor i per tant tindrem una seguretat jurídica, tindrem un mentrestant que serà com sempre, però sense suspensions del Tribunal Constitucional. Passarà una segona cosa, també, que és que s'obrirà aquest procés constituent. Aquest procés constituent en tres fases, en què en 6 mesos la ciutadania podrà participar en aquest fòrum social de com vol aquesta nova república, després eleccions constituents i finalment referèndum. I aquest ja és l'últim apunt, ara estic a la sectorial de juristes de l'Assemblea, però anteriorment del 2012 al 2014 vaig estar al Secretariat Nacional de l'Assemblea. I si una cosa he après en aquests anys és que arribar a consensos és fàcil. Arribar a consensos és més fàcil del que sembla. Si a vosaltres us haguessin dit fa un temps que tindríem representants de Solidaritat, de la CUP, de Demòcrates, d'Esquerra Republicana i del PDeCAT, i que la primera intervenció l'haurien acabat dient no, no ens repreguntem ni ens repliquem l'un a l'altre perquè essencialment estem d'acord, potser molts de vosaltres no us ho haguéssiu cregut. Però això és així. Evidentment hi ha discrepàncies legítimes, perquè és que si no n'hi haguéssim, o sigui, seríem bastant poc democràtics i a més seríem molt avorrits. Però la capacitat d'arribar a uns consensos bàsics i essencials que sí que representin els valors de la societat catalana és un dels motius principals per votar sí a la independència, per poder tenir una Constitució i un Estat que sí que ens representi. Gràcies, Irene Martín. Passem ara la paraula a l'home que sent. Paral·lelament amb aquesta llei de transitorietat, que serà la norma suprema fins a la nova Constitució, a partir de la proclamació oficial dels resultats, començaran a haver-hi reconeixements internacionals i començarà a haver-hi la negociació d'actius i passius. L'Estat, lògicament, intentarà allargar aquesta fase el màxim possible. El que passa és que si nosaltres decidim marxar sense la part del deute que, pel que sigui, per població, per PIB o pel que sigui, ens correspon, el qual és variable, perquè pot ser un 16% o un 20%, vull dir que aquí alerta, però imagina't que ens n'anem amb el 0%. A Espanya comença a tindre problemes i com que està molt lligat al Banc Central Europeu i a Alemanya, doncs segurament la senyora Merkel i el senyor Draghi i tots aquests l'agafaran de l'orella al senyor Rajoy i li dirà que s'assegui a negociar, perquè si Espanya entra en fallida, Europa. I si això no ho van evitar amb Grècia, que té un PIB molt semblant al de Catalunya, doncs imagineu-vos amb Espanya. Reconeixements internacionals, jo penso, n'estic convençuda que n'hi haurà, perquè ara ja comença a ser cada vegada més difícil per a Espanya justificar que no es deixi votar, que un estat dins de la Unió Europea, que la base de la Unió Europea són els drets humans i és aquest soft power que té la Unió Europea, perquè ja no, diguéssim que hard power no en tenim, no tenim diguéssim un exèrcit com els dels Estats Units, per tant diguéssim que el gran actiu de la Unió Europea són els valors, clar, els valors democràtics es basen en la democràcia i la democràcia és votar, perquè com dirimeixes l'opinió de la gent si no és mitjançant una urna. Llavors és molt difícil de cara, de fet, vull dir, internacionalment s'està fent molt bona feina.
Avui mateix un dels nostres eurodiputats, Jordi Soler, estava al Congrés del Partit Quebecuà. Lògicament són partits amics, per tant, vull dir, tenen molt clar el dret de l'autodeterminació al Quebec. Pues quan l'han presentat com a membre del Parlament Europeu català, tothom s'ha aixecat i li ha fet una ovació. Això diu molt de lo que està passant. Per tant, sí que hi haurà reconeixements internacionals, no vol dir que n'hi hagi un fotimer, però són coses que van passant en cascada i hi haurà negociació d'actius i passius, perquè a més tenim l'agenda catalana preparada, per tant, deixaran de rebre tot l'espoli fiscal i per tant, tots aquests diners passaran a formar part de la cistella nostra catalana i podrem començar a operar. I ho deixo aquí. Gràcies, Laura Castell. Parla ara Carles Prats. Sí, molt bé. Bé, d'aquí a l'1, doncs hem dit que és la fase on la ciutadania ens hem de, no, de mobilitzar per fer el vot. Suposem que l'1, i suposem molt fàcilment que l'1 guanyem, doncs entra la fase aquesta de declaració d'independència, que torna a ser la fase on el Parlament i el Govern ha de fer la seva feina. I aquí insisteixo que serà important perquè la ciutadania ja s'haurà manifestat, per tant la ciutadania s'haurà expressat, és a dir, és el moment on els polítics hauran de tornar a agafar el relleu, el testimoni i ser valents i tirar endavant. És obvi que no seran moments fàcils, seran moments complexos, però que no tingueu cap dubte que tant el Parlament com el Govern doncs, faran efectiu el resultat del referèndum, i per això també s'ha volgut d'alguna manera doncs, aprovar en aquest mateix moment la llei de transitorietat perquè no hi hagi cap mena de dubte, és a dir, com deia la Laia, per fer-lo vinculant i per fer-lo efectiu. Abans de l'1 d'octubre, bueno, perdó, en el mateix 1 d'octubre, també ho han comentat, doncs, que es posaran en dubte els resultats, és a dir, si no ens han pogut aturar, doncs seguiran intentant-ho, òbviament, però amb el tema de la participació, vull fer un petit incís, és a dir, el referèndum no estableix cap mínim de participació, no ho estableix perquè doncs, la mateixa Comissió de Venècia doncs, recomana no fixar-ho perquè estaries fomentant automàticament el boicot. El 27 de setembre del 2015 ha d'haver-hi la màxima participació en unes eleccions al Parlament de Catalunya, gairebé el 80% de la població va anar a votar-hi, però tot i així sempre hi ha un mínim d'un doncs, 20% doncs, que és gent que no ha votat mai o gent que senzillament no vol fer-ho. Per tant, és obvi que no es poden establir mínims i en aquest cas doncs, tampoc la llei en fixa cap. En aquest sentit, és un vot més a favor del sí, es declara la independència i en aquí ho ha de tenir tothom molt clar. O sigui, no hi ha cap mena de dubte, no posarem, no, és que això és un resultat, no, la democràcia funciona així, un sol vot més a favor de la independència implica automàticament la declaració d'independència. Aquest és el mateix sistema que ha servit per aprovar la Constitució espanyola amb baixa participació i els que tant la defensen que la van votar en contra i ara l'han segrestat, no, a través del Tribunal Constitucional. És el mateix sistema que ha servit per aprovar els estatuts d'autonomia amb molt baixa participació, 40%, 30%, i exactament el mateix amb la Constitució Europea. Per tant, aquí no ens podem deixar enganyar, un referèndum és tan democràtic és anar a votar com no anar-hi, i qui no vulgui anar a votar perquè no va amb ell, perquè es vol quedar a casa, perquè no hi creu, doncs que tinguin molt clar que el referèndum és 100% vinculant i que tirem endavant amb un sol vot més a favor de la independència. Procés constituent està definit en la llei, són uns mesos on tornarà a ser molt il·lusionant per tota la ciutadania perquè és on podrem d'alguna manera expressar quin model de país volem i això doncs, òbviament és un moment molt, molt il·lusionant i molt atractiu per tota la gent que té ganes doncs, de participar de la construcció nacional del nostre país. Òbviament aquí també els partits polítics, entenc que farem tots també les nostres contribucions i pel que fa al partit doncs, que jo represento, doncs, procurarem que hi hagi assegurança doncs, que hi hagi que apostarem no, per un país que generi riquesa i que la distribueixi molt millor del que l'hem estat distribuint fins ara, és a dir, per aconseguir un país digne. Treballarem també perquè la nova Constitució asseguri una separació dels poders que impedeixi que passi el mateix que ha estat passant en l'estat espanyol, on l'executiu, el legislatiu i el judicial estan completament en mans de poques persones. Per tant, necessitem una Constitució que blindi també la separació de poders, perquè és la base de la democràcia, i que torni aquesta sobirania, com comentàvem,
a la ciutadania, i també doncs, haurem de fer coses com trencar amb la partitocràcia que tenim en aquest país, i per això doncs, també el sistema electoral, que és molt important que es treballi per un nou sistema electoral que permeti doncs, també fer una elecció més directa dels nostres representants polítics, perquè és la manera també d'aproximar la sobirania al poder a la sobirania. I bé, i definitivament doncs, jo penso que l'endemà de l'1, si hem guanyat, el que estarem fent és deixar de somiar quin país volem i estarem començant a fer-lo realitat d'una vegada per totes. Gràcies, Carles Prats. Tanquem ara sí amb la Montse Vivella. Sí, ara sí que ja s'han dit moltes coses i ja fa bona estona que estem aquí, però en tot cas, el dia 1 d'octubre, amb la votació, el que fem és legitimar el resultat. Ja ho dèiem abans, està definit per la llei del referèndum. Si n'hi ha un vot més, ho explicava el Carles. Però en tot cas, el que sí que hem de tenir clar és que la votació legitima i que a més és el primer moment en el que realment ens podrem comptar en els que voten que sí i els que voten que no. D'una forma clara i que internacionalment segur que hi ha d'haver, ja n'hi està ben, com deien abans, hi haurà un reconeixement i per tant tenim la llei de transitorietat que ens defineix aquest període de construcció del nou estat com i en quina legalitat estem, per tant, que tothom estigui tranquil, que cobrarà la pensió, que tothom estigui tranquil, que sabrà on ha de pagar els impostos, que tothom estigui tranquil, que si té un contracte amb l'Estat el segueix tenint vigent. La llei de transitorietat preveu molta quantitat de coses, ho preveu tot. I tot el que no preveu vol dir que la legislació anterior doncs, es manté igual. Per tant, el que fa és que en aquest període manté com hem de fer les coses i com hem de construir aquest nou estat. I aquí sí que jo volia una mica també intervenir. És evident i és bonic poder fer actes d'aquest tipus en el que estem persones que representem partits que tenim models de societat i que defensem models de societat diferents. Però és que ara anem tots units a que el que volem és un estat propi. I això és el que ens uneix. I per tant, no volem perdre ni un minut en discutir si amb alguna cosa no estem d'acord, perquè aquí estem per veure el que ens uneix i el que ens uneix aquí. I el dia dilluns, el dia 11, estarem en una manifestació que estarem amb gent també molt diversa, molt plural, però és que l'objectiu és aquell. A partir del dia 2, evidentment, cada partit haurem de definir quin és el model que nosaltres volem de societat i d'estat, i a partir d'aquí seran els ciutadans, amb les votacions que hi hauran després, qui ens donarà més força, menys, amb la proporció que sigui necessària. I, evidentment, Catalunya ja fa molts anys que és un lloc on hi ha molta diversitat, hi ha molta possibilitat de poder votar i de que cada votant se senti representat per una força diferent. A l'Estat això comença ara. Allà hi havia dos i s'havia acabat. Comencen ara. Nosaltres ja portem més avantatge i això és el que enriqueix un país, el que els matisos siguin importants i per tant, amb les votacions posteriors i que més o menys doncs, ja han anat definint, els ciutadans podreu votar i ens donareu força a uns o als altres amb una proporció diferent perquè el dibuix acabi representant realment a la ciutadania. Ara faríem un altre torn obert de preguntes, suggeriments, dubtes. Sí. Digueu un vuitè. El dia ho guanyem, jo us ho trasllat. I el dia 2 de què fem amb aquests tres partits que s'estim entrant? Premiem cap a Madrid? Sí. Vale. Sí. Sentiu de darrere una miqueta. Sí, perquè tota aquella bancada que hi ha a la dreta, eh? Sí. Que costa una barbaritat de no contestar, eh? Si us ho podem dir, Carles. Totes aquelles persones que diu educadament que hi ha a la dreta, voleu dir que no seran perdre el temps mentre no hi hagi eleccions, perquè esclar... Nosaltres ja som d'un rumi, eh? Acabes de dir que no hem de perdre un minut. Me penso que perdrem molt el temps amb tota aquella gent. Perquè l'altre dia penses que cal fer perdre el temps. Sí. Doncs què hem de fer amb tot aquest temps? Va fer perdre el temps només per intentar que el Tribunal Constitucional suspengués. No, ho sabem. Ja ho vam entendre. Aquesta gent seran ciutadans de la nova República Catalana. Aquesta gent són representants legítims del poble de Catalunya en la mesura que hi ha molta gent que els ha votat.
I la llei de transitorietat jurídica també preveu com s'efectuen les noves votacions. Per això deia que després hi haurà unes noves eleccions constituents en les quals es podrà presentar la gent i es podran tornar a votar amb un sistema de majories que sí que preveu 3/5 parts per unes coses i que en preveu en la segona votació, si no s'ha arribat a un acord, la majoria. Però el que sí que hem de tenir clar, i ara, és que igual que no hem de caure en provocacions ni d'aquí a l'1 d'octubre ni al 2 d'octubre, el nou país, el nou estat, la Catalunya independent, l'hem de construir entre tots. I aquest entre tots també suma a aquestes persones que el dia que vegin les possibilitats i les oportunitats que tenen en una Catalunya independent de participar, de millorar la seva qualitat de vida, de decidir, d'intervenir, de fer-se grans, de créixer, de fer-se responsables del seu futur, aquell dia potser s'adonaran que el que havien estat defensant potser no era el millor pels seus interessos. I per tant aquell dia se'ls acollirà igual hagi votat qui sigui el que hagi votat. I si ens allarguen, els escoltarem. I els seguirem escoltant. I els seguirem escoltant. I els seguirem escoltant. Hi ha dues paraules demanades. Hi ha dues paraules demanades aquí. I ara me vaig fixant allí. 3 i 4. Sí? 1, 2, 3 i 4. Les primeres eleccions que hi ha sigut república, patapam, guanyen Arrimadas i Set, es volen fer tornar a Espanya, què hi hem de fer? O pot ser això. Un referèndum. Pot ser això, què passa llavors? Respostes breus, si podeu. Què passa? Si passa això vol dir que no ho hem fet gens bé. Si passa això vol dir que no ho hem fet gens bé, perquè si arribem on hem d'arribar, en principi és guanyant, no perdent. Per tant, no contemplo, jo crec que no hauríem de poder contemplar aquesta possibilitat, perquè voldria dir que ens hem equivocat moltíssim. Això en tot cas t'hauria volgut dir que aquest escenari en tot cas seria un escenari que guanyés el no, el dia 1 d'octubre. No, en tot cas no. Seria aquest l'escenari en tot cas, i nosaltres som demòcrates. Si passés això que no ho volem cap dels que estem aquí, continuarem treballant. Fa 300 anys que ens estem esperant i volem aconseguir-ho el dia 1, però si no ho aconseguíssim, la llei ho preveu, si surt el no, es convoquen eleccions i a partir d'allí, els que volem la independència, continuarem treballant. Bueno, jo l'únic que puc preguntar, de tots els companys que s'han defensat al Parlament, què passarà amb aquesta gent? Perquè parlem de tot, però s'han defensat i potser es foten a la presó. Què passarà al darrere d'ells? Segur que no? Bueno, ja em tornareu a contestar. Ara mateix. Algú per contestar ara? Bueno, sobre els partits unionistes, jo diferenciaria entre els votants i els que són pròpiament els representants d'aquests votants. Jo crec que una independència és un canvi contundent i normalment provoca un canvi electoral també contundent, perquè el marc mental de les eleccions que hi hagi després de la independència serà un marc mental diferent. Per tant, hi haurà una part important dels votants unionistes que jo crec que ja entrarà en la dinàmica del marc mental català i passarà a votar partits, diguéssim, que abans eren independentistes i que, bueno, i que en aquell moment defensaran, diguéssim, l'estatus quo, que serà la independència. Els partits unionistes tindran dues opcions: seguir presentant-se, que jo crec que a la llarga ho faran i potser quedaran en un sol partit unionista o en dos, i l'altra opció és boicotejar les eleccions. És possible que les primeres eleccions constituents les boicotegin. Per tant, en aquelles eleccions no tindrem cap problema, perquè difícilment guanyaran si no es presenten. I sobre el que deies tu... Jo dic abans de les eleccions, que ara, a partir de la setmana que ve, diguéssim, vine cap aquí, Puigdemont, vine cap aquí. Bueno, el que... Com t'intervieu amb tots els representants, què passaria? El que hem de fer és defensar els nostres electes. Si realment volen posar a la presó el Puigdemont, però... Bueno, el que sigui. Però jurídicament no ho poden fer en un curt termini, perquè tal com han vehiculat els processos de... Bueno, ara bàsicament hi ha una querella, etc, etc, però tal com les han vehiculat,
les persones que estiguin, diguéssim, querellades tenen dret a un judici. Per tant, no les poden posar a la presó perquè sí. En tot cas, en el cas que volguessin segrestar els nostres representants, el poble de Catalunya el que ha de fer és defensar-los, jo crec. La Irene Martín, com a membre de la sectorial de juristes de l'ANC, ens pot donar més detalls sobre això? Sí, a veure, per fer-ho simple, d'aquí a l'1 d'octubre és cert que la cobertura que tenen és la de la legalitat espanyola i malgrat tot encara hi ha un sistema de garanties i per tant els jutjats i tribunals encara funcionen i a partir del 2 d'octubre, reitero, si el resultat és sí, entrarà en vigor la llei de transitorietat jurídica que sí que preveu, podríem dir-ho fàcil, una certa amnistia per a aquells càrrecs electes que hagin estat represaliats per donar la veu i el vot a la ciutadania. Per tant, crec que amb això queden... Sí, d'aquí a l'1 d'octubre, de la mateixa manera, ara simplement s'està prenent declaració amb el director d'un diari. Però si d'aquí a l'1 d'octubre hi han actuacions... És el que us he dit abans, jo entenc que la ciutadania també ha de ser garant d'aquest referèndum i per tant, si cal sortir al carrer, sortirem al carrer a defensar les nostres institucions i els nostres càrrecs electes. Ràpidament intervé Laia Estrada i després hi ha dues paraules demanades, eh? Sí, molt ràpidament, no només l'amnistia no es preveu només per càrrecs electes, sinó per tota aquella persona que tingui algun tipus de procediment degut al procés d'independència. Això és important tenir en compte. I a mi m'agradaria afegir que justament per això crec que un element mobilitzador és no anar a declarar. És a dir, nosaltres tenim exemples com, doncs, com l'alcaldessa de Berga, la Montse Venturós, o com el regidor de Vic, en Joan Coma, que no van comparèixer quan se'ls va citar i que bueno, doncs això va complicar en certa mesura les coses, nosaltres pensem que arribat al punt on hem arribat, si se'ns crida des de les audiències nacionals, doncs ja no hem de comparèixer de la mateixa manera que el Tribunal Constitucional està dient que ens suspèn les normes i no fem cas, doncs nosaltres pensem que això ha de ser una mostra de que anem de debò. Secretes una mica... Jo tinc una pregunta. Què passa si el dia 2, que jo crec que pot passar, un 20 o un 25% de gent que viuen aquí no accepta la nova legalitat? El govern espanyol controla ports, aeroports, un munt de posicions claus, i aquí hi ha dos governs bueno, en paral·lel. Sí, ells diuen, jo pago a Espanya els meus impostos. Es pot governar o es pot tirar endavant en aquesta situació? A veure, aquest període de transició hi serà, no? Vull dir, i per tant, doncs, ja tenim una llei de transitorietat que preveu una sèrie de coses, evidentment no es pot preveure tot, però és el que dèiem, serà el moment del govern i del Parlament, és a dir, que haurà de fer efectiu la voluntat del poble, i com que anem via referèndum, si el referèndum s'ha guanyat, doncs escolta, si durant un període de temps ja a l'aeroport de Barcelona et trobes guàrdies civils i Mossos d'Esquadra, doncs, bueno, doncs això ha passat en d'altres estats, doncs que hi ha hagut períodes doncs que en una frontera doncs, et trobaves dos forces, no? Fins que tot s'ha anat normalitzant. I jo crec que també s'ha de viure amb una certa, s'haurà de viure amb una certa normalitat. I sobretot, doncs, evidentment, sense haver de fer ús mai de la força, perquè vivim en un país democràtic i s'ha de... Comunitat internacional, eh? Penseu una mica en la resposta de la comunitat internacional. I després penseu també, Anglaterra està o no està a la Unió Europea? Van fer un referèndum que sortien i van sortint. Però hi ha un període de transició, estem al segle XXI. És molt difícil. Sí, però però ells van decidir això i estan amb això. Si l'estat espanyol recorreix a la força d'aquesta manera, ja estan acabats. Sí. Més paraules. Crida i jo el trasllado. Sí, em sembla que se sentirà. Algunes coses que els volia dir, assentant les intervencions, m'interessa una mica concisir curt. Seria la intervenció que aquesta partida, el terreny de joc, s'hi juga molt el relat.
el relat, com les actituds, perquè tot sigui molt pulcre. A banda, i que té molt a veure amb el relat, la pregunta concreta és la imatge que s'ha donat aquesta setmana d'una part de la ciutadania representada per uns polítics dimitint del procés, entre cometes, no? Quina importància li doneu? I que també té a veure amb aquesta última intervenció de després del Gros, perquè està clar que el país s'ha de construir entre tothom, no? Quina importància doneu a aquesta imatge de que hi ha una part que s'aparta del procés importantíssim d'aquestes tres setmanes, no? Ras i curt, per si no ho heu sentit per darrere, a veure si ho explicaré més o menys bé. S'ha parlat del relat de la importància de la imatge que es dona, doncs els hi demana als ponents com, quina imatge creuen que s'ha donat o com valoren aquesta imatge que ha tingut lloc en aquests darrers dies, de que una bona una part d'involucrats en el procés s'ha doncs, desvinculat, ha baixat del carro, per entendre'ns. A veure, la imatge, doncs escolta, cadascú dona la imatge que vol. Jo crec que la gent que està doncs, donant suport al procés ha donat una imatge de màxima normalitat amb el que, estem fent. I en aquest sentit, jo també penso que de vegades també ens hem de mirar una mica més en posar en valor el que hem estat fent, és a dir, on queda la voluntat de la majoria que volem una altra cosa, és a dir, hem de posar per davant la voluntat d'aquells que no accepten un procés i marxen del Parlament, és a dir, el Parlament espanyol crec que no quedaria cap diputat, diputada o el Senat no quedaria perquè bàsicament no pintem absolutament res. Jo crec que acceptem doncs, unes normes democràtiques allà i acceptem doncs, el joc de les majories i minories i així ens ho hem menjat. Doncs si aquí al nostre país, en el proper procés constituent, doncs ells representen un 30% o un 20% de la població, que jo crec que això anirà reduint ràpidament, perquè quan la gent vegi que segueix cobrant pensions, que les coses milloren, escolteu, la gent al final tots són bastant pragmàtics, i si a nivell econòmic el país funciona millor, si la gent pot seguir parlant català, castellà, francès o amazic, o el que vulgui, i la gent veu que les coses doncs, es fan democràticament, no tinguem cap dubte que aquest escenari no, doncs, d'anar a pitjor, no, jo crec que no el viurem. I aquí jo ja és una afirmació meva personal, no, evidentment no és, però els diputats i diputades que ens coneixem doncs, òbviament tots, perquè el teatre doncs, és el teatre una mica al moment de l'hemicicle, això també és un problema de la política, no? Que a vegades doncs, toca sortir allà al faristol i has de doncs, marcar un posicionament que de vegades doncs, ve molt marcat també pel com es comentava, dels partits de la part de dalt. Però quan parles amb els diputats i diputades, estic convençut que fins i tot diputats i diputades de Ciutadans, que són gent que també alguns, doncs, més enllà de l'eix nacional, també és gent que vol una certa regeneració pel país, estic convençut que acceptaran el resultat i en les properes eleccions doncs, es presentaran i si no ho fan a través de Ciutadans, perquè la seva cúpula no d'això, doncs aniran a buscar un altre partit que el representi. També volen respondre l'Arnau, sí, la Laia i la Laura. Sobre el tema d'abandonar el Parlament, això ja va passar a Letònia i va ser rellevant. De fet, que hagin abandonat el Parlament per mi és un regal, perquè el famós argument que l'Estatut necessita 2/3 per canviar-lo, etc, etc, doncs la votació va ser 72 vots a favor i 11 abstencions, per tant un 80% més del 80% del Parlament en aquell moment va aprovar les dues lleis, per tant tenim més que de sobres els 2/3 que ens demanen alguns unionistes per fer la independència. Sí, jo crec que la pregunta és interessant perquè realment aquesta gent estan construint la seva explicació, el seu relat pel seu electorat. És a dir, no va ser una qüestió atzarosa, sinó que ho tenen ben planificat. Ells estan explicant la seva pel·lícula de que nosaltres estem segrestant la democràcia, que hem fet un cop a la democràcia, llavors veure els titulars, no? Vull dir, quan ells parlen de restablir la democràcia, doncs parlen de restablir l'ordre, el règim del 78, i ells ho estan fent bàsicament per acontentar doncs, aquest sector de gent que suposa el procés d'independència perquè ho entén bàsicament com una qüestió d'identitats i de fet les enquestes que sortien sobre els motius del sí i els motius del no, veien en els motius del sí una varietat gran, mentre que amb els del no, bàsicament hi havia la qüestió identitària i per tant hi ha gent que sent com un atac aquest procés d'independència. Jo crec que en aquest sentit dues reflexions molt ràpides, molt breus, és la primera reflexió: si no estem previnguts, els mitjans de comunicació ens faran estimar l'opressor i odiar l'oprimit.
I això és el que està passant a tota aquesta gent, i això és el que està passant a l'estat espanyol, no? Vull dir, aquesta catalanofòbia. I és una reflexió que crec que ens hem de guardar, perquè en algunes ocasions també l'hem reproduït en certa mesura quan els mitjans de comunicació comencen a bombardejar determinades idees. I això també pot passar a casa nostra, i crec que ha passat amb determinades decisions que s'han pres i que bé, s'han considerat errònies, i hi ha hagut un matxaque important cap a alguns sectors nostres. I l'altra reflexió és que amb aquest sector del no, que bàsicament es mou per un tema identitari, jo crec que aquí hem de fer autocrítica, perquè des dels independentistes hauríem d'haver explicat en tot aquest procés per què hem tingut temps des de que s'engega el mandat de les eleccions del 27 de setembre i que teníem clar cap on anàvem i que necessitàvem eixamplar. Crec que teníem l'oportunitat d'haver aprovat moltes més lleis que confrontaven amb la lògica de l'estat espanyol. La pobresa energètica és un exemple claríssim. Podríem haver parlat dels salari mínim interprofessional, que també és competència de l'Estat, podríem haver-lo pujat i també ens l'haurien tombat, però hauríem demostrat per quina república estàvem nosaltres. Podríem haver parlat, per exemple, doncs, de l'IBI de l'Església, no? Vull dir, haver atemptat contra aquell acord, no?, que hi ha amb el Vaticà. Podríem haver parlat, per exemple, doncs, de la regulació dels pisos de lloguer, per exemple, no?, d'haver posat topalls. Tot això ens hauria confrontat amb l'Estat i ens hauria permès explicar-li a aquesta gent que redueix el procés independent ser un tema identitari, que va molt, que això va molt més enllà i que no és només aquest tema. Si us hi fixeu, ells tenen, no estan contents, malgrat que tenen tot un estat al darrere i una sèrie, tenen, bueno, des de l'exèrcit, el poder legislatiu, executiu, etc. I a més són actors internacionals i tenen el monopoli de la veu de l'estat fora. Però malgrat això, malgrat aquesta, diguéssim, a priori superioritat, estan enfadats i es nota. I en canvi nosaltres estem contents, i es veu aquí. Per què? Perquè saben que ho tenen perdut. Ho tenen perdut perquè els tractats internacionals ens donen la raó, i us ho torno a repetir, els tractats internacionals estan per damunt per jerarquia normativa de la Constitució, i la jurisprudència internacional també ens dona la raó. I vull fer-vos un apunt. La sentència de Kosovo, de la justícia internacional, diu que no hi ha unilateralitat si l'altra part no s'asseu a taula a negociar. I estableix tres condicions per reconèixer la independència. Que es faci amb un clima de pau, i això es compleix aquí de moment. Per tant, siguem curosos a que aquest clima de pau se segueixi mantenint, doncs no caiguem en provocacions. Que estigui promulgat per institucions democràtiques, que també es complirà, perquè si Déu vol i fem tots els passos de la... i s'està fent, tots els passos concrets són institucions democràtiques, per tant també se compleix aquesta condició en el cas de Catalunya. I la tercera condició és que s'hagi intentat l'acord, diguéssim, amb l'estat matriu. I això ho hem complert amb escreix, ho hem demanat 18 vegades oficialment. Per tant, la justícia internacional ens avalaria, ens avalarà perquè complim les tres condicions i ja sabem que la jurisprudència serveix per alguna cosa i els tractats internacionals ens emparen. I com que tot això succeirà, per això estan tan enfadats i l'únic que els hi queda és el boicot. És a dir, intentar ficar-nos nosaltres la por, pensar que no ho podem fer i intentar que la gent del no es quedi a casa, per tant, intentar deslegitimar-ho tot. No caiguem en això, és que som imparables, i el dilluns ho veurem, i el dia 1, vaja, estic convençuda de que arrasarem. De fet, si us fixeu, i ara hi acabo, Financial Times i tota aquesta premsa internacional que se la llegeixen els estadistes, estan donant un altre relat, que no és el de l'ABC ni és el de la Razón, i ens donen per guanyadors, i li recomanen a Rajoy que s'assegui a negociar. Per tant, tranquils, jo penso que ho tenim bastant fàcil, si sí, mantenim la calma i som, diguéssim, li cantem a la Guàrdia Civil i li donem clavells. Falten uns 10 minuts per les 9? Sí. Si hi ha alguna pregunta com a molt urgent i molt interessant, que segur que totes ho són, teniu alguna pregunta més, de veritat? Potser la darrera, les dues darreres, alguna qüestió més? Jo m'apunto. Vinga. Només el que comentaven de la gent que marca que aquests dies ha sortit del Parlament, no? És que jo penso que en aquesta futura Catalunya que volem tots, el primer que hem de voler
és que no hi hagi uniformitat de pensament. És a dir, no hem de tocar de peus a terra. Hi haurà gent que seguirà pensant així i hi haurà gent que no. I el que s'ha de fer, penso que és el que van fer els partits aquests aquest dia al Parlament. No van contestar cap provocació, mai van ignorar ningú, els altres van anar fent la seva via i ells amb els seus arguments van aconseguir fer allò que volien. I això és el que jo espero per una futura Catalunya. No que tots pensem el mateix, que pensem ben diferent i que amb arguments sapiguem desmuntar, no, les idees d'un altre. És aquest el joc democràtic, penso. Sí, i una mica enllaçant amb el que deies abans del relat, que és importantíssim, aquests dies al Parlament hi ha hagut un relat visual sobretot, perquè ha sigut molt gràfic, i ara on hem de fer aquest relat és al carrer i tota la gent, i que vegin que no som quatre sonats radicals, perquè aquí dos diputats doncs ja ens veieu, i per tant hem de guanyar el relat al carrer i guanyar la legitimitat amb la gent. Ara ens toca a tots, ho hem de fer possible. Si us sembla, doncs ho deixaríem aquí. Això sí, per tancar, hem d'agrair la presència, deixeu-me que torni a recordar a tots els convidats que avui s'han prestat a comentar com ho veuen ells i a contestar les vostres preguntes. Ens han acompanyat Arnau Padró, membre de l'Executiva Nacional de Solidaritat Catalana per la Independència. També hem tingut la Laia Estrada, regidora a Tarragona per la CUP, Irene Martín, membre de la sectorial de juristes de l'ANC, Laura Castel, senadora per Esquerra Republicana, Carles Prats, diputat per Demòcrates, i Montse Vilella, entre altres coses, diputada de Junts pel Sí, PDeCAT, mare i tot això que ens ha explicat. Aplaudiments. No marxeu, no marxeu encara. Agraïm moltíssim, en nom de l'Assemblea Nacional de Catalunya de l'ANC, la vostra participació. Clar, es fan actes perquè vingui gent amb inquietud i heu demostrat que en teniu. Esperem que hagi servit, no Toni, perquè per aclarir dubtes i veure les coses més clares. Abans de marxar, Toni Rússic, de l'ANC, us explicarà, tancarà l'acte, de fet. Bé, de fet són només informacions de servei, eh? Primer que res, sobretot els que no veniu amb autocar a Barcelona, tenim uns fulls de signatures, ja sé que hem signat moltíssimes coses, però la llei que es va aprovar al Parlament la setmana passada preveu un 30% d'espais electorals i poder tenir la possibilitat a les entitats interessades de fer interventors a les meses. Perquè puguem fer això s'han de recollir unes signatures, per tant aquí tenim papers. Els autocars l'11 de setembre se'n recolliran, per tant si veniu l'11 de setembre no cal que es posem aquí a fer una cua llarguíssima, perquè l'autocar tindreu una hora per signar-los, però els que no vingueu i si voleu signar, tenim papers aquí per signar. Més coses, l'11 de setembre, l'horari de sortida, que molts m'ho han preguntat, és a la 1. A la 1 al portal els tres autocars sortiran. Demà rebreu tots en l'autocar el que heu d'anar i això per agilitzar la sortida. Sempre sortíem a les 2, però aquest any com és dilluns, un cap de setmana de 3 dies i es preveu que potser hi hagi més trànsit, sortirem a la 1. També ho ha comentat la Irene, el dia 14 comença la campanya al Tàrrega Arena Plaça, a la plaça de Braus de Tarragona. És un acte nacional on comença la campanya per tot Catalunya, comença aquí a Tarragona, perquè és una plaça que s'ha cregut important i és un rep, també ho hem d'agrair. Moltes vegades ens queixem de que només es pensa en Barcelona, doncs aquesta vegada comença la campanya a Tarragona. És el segon lloc tancat més gran de Catalunya, per tant s'ha d'omplir, s'hi ha d'anar, anem-hi. De moment, pel que ens han dit avui, està confirmat que vindrà el president Puigdemont, el vicepresident Junqueras, que vindrà el Toni Castellà, que vindrà en Quim Arrufat per part de la CUP. Estan convidats la majoria de diputats, es compta una cinquantena de diputats, vull dir, serà un acte potent, hi haurà música. És el dia 14 a les 8 del vespre a la Tàrrega Arena. A partir de les 7 obren portes. Si veieu aquí el fulletó hi ha una adreça web per apuntar-vos, per tenir una mica de previsió de la gent que hi pot haver, si ho podeu fer millor. El dia 14 al Tàrrega Arena. Què més? Durant aquesta campanya farem algun acte de campanya.
probablement no serà un acte polític així, perquè és molt difícil que tinguem ponents d'aquest nivell durant la campanya, entre altres coses perquè és més important que vagin a altres llocs, per això també hem fet aquest acte aquí. Segurament farem un sopar popular, un concert, i en el que potser hi haurà alguna intervenció, però serà més això, algo més popular. I segur que farem també alguna xerrada amb els jubilats, i per tant, entre tots fem-ho córrer tot i assistim a aquests actes que hem de per mostrar múscul també aquí al poble. Què més? Els que voleu col·laborar amb el referèndum us podeu apuntar com a col·laboradors a la web referèndum.cat. I per últim, tenim domassos aquí del sí per qui els vulgui, per donar color al poble també, que tothom sàpiga que l'1 d'octubre votarem i guanyarem. I amb això acabo agraint als ponents que han vingut i a la Núria per presentar. L'any passat ens vam repartir per tot Catalunya, però aquest any tornem aquí, a Barcelona. Sí, senyor, aquí a Barcelona. Una gran manifestació. Per què? Per crear ja l'ambient pel dia 1.